marxar per allà, anem. Esto se trata, ¿eh? Sí. Fa 20 anys, el Tractat de Maastricht ens resitua com a ciutadans europeus i també ens explica la importància del dret de la lliure circulació entre els països de la Unió Europea. Aquesta idea de celebració la varen voler traslladar a les persones majors perquè estem treballant des de l'envelliment actiu, des del foment de l'autonomia i per fer els ciutadans, també persones majors, visualitzar-los. La idea del mural sobre Europa va sorgir arrel d'una col·laboració que duim fent de forma transversal, a vegades amb institucions, a vegades amb empreses, i en el 2013, juntament amb el Centre Balears Europa, varen pensar que s'havia de commemorar l'any de la ciutadania europea. Va ser una idea molt interessant, que també varen pensar que a nivell artístic seria molt guapa una col·laboració amb una fundació com és la Fundació Pilar Juncos i Joan Miró. Yo y Fundación, el próximo día hablaremos de Europa, el próximo día hablaremos de cerámica y el último día diseñaremos nuestro mural. Ese es el plan. Pero antes de empezar la visita, me apetecía que nos conociéramos un poco. Nos vamos a presentar de esta manera, nos vamos a presentar a través de una idea, una imagen de Europa que tengamos. A ti què te va agradar més, Eivissa o Barcelona? A Barcelona. Barcelona te va agradar més. Maria, quina edat tenia més o menys quan va visitar Barcelona? Pues, lo que le dije. He ido a la universidad y he hecho como un cuarto de bachiller. Todo lo que poco que sé lo he aprendido de mayor, después trabajando por las noches. Se'n van que se'n van, i quan l'aigua torna bé, ens pinya no la que no sé el que pesquen. A todo lo que sale me apunto, a todas las actividades. Estoy sorda de una tapia y ciega de un ojo. Pues no me han echado de ninguna. Llevo un nombre artístico Manolo Vela de Palma, cantador de flamenco. Llevaba con la guitarra y soy bailadora por mi cuenta. Fui por un mes, meter 6 meses trabajando, actuando, trabajaba de noche, en el cine en Cartago. Aquest projecte surt d'una col·laboració amb l'IMAS, que és l'Institut Mallorquí d'Afers Socials, i ens va demanar que volíem fer un mural ceràmic i que veure si nosaltres podíem col·laborar d'alguna manera. I els van dir que sí, que nosaltres el que podíem fer era un projecte educatiu perquè la idea del mural ceràmic surti dels participants, que no sigui alguna cosa imposat des de fora, sinó que siguin ells que decideixin quin mural, quin esbós, quin boceto, quin dibuix volen fer d'aquesta idea de la ciutadania europea. Ens queden 3 sessions. Llavors, en 3 sessions hem de crear el dibuix o l'esbós d'aquest mural que hem de fer. I com que el tema sí que és ciutadania europea, hem de pensar una mica què és això d'Europa. Yo lo que no veo bien es que un país esté tirando las cosas y otros estén muriendo de hambre. ¿Por qué no aprovechan esa comida por los medios que hay de comunicación y ayudan a... Claro, eso es... ¿Y por qué? ¿Por qué? Esto digo yo, ¿por qué lo pasa esto? ¿Alguien le ocurre una respuesta a esto? Por el mercado, claro, porque Pues si prefieren tirar la comida. El de arriba. Que no El de arriba se come pequeños. Mires el diari i tots són penes i desgràcies. Penes i desgràcies. Aquests dies haurem de decidir si és aquesta televisió que volem mostrar o es una altra més optimista. Entonces, ¿qué imagen le viene rápidamente? A mí, por ejemplo, me viene un mapa. A ella una moneda, a ella una tarjeta. A ella un club. Bueno, pues la música. Muy bien, ve, perfecto, me encanta la música. Aunque amores yo tenga en la vida que me llenen de felicidad, como el tuyo jamás, madre mía, como el tuyo no habré de encontrar. Muy bien.
software y pegamentos. Estos son ejercicios para ir pensando, ¿eh? No es nada más que eso, no tiene nada que ver con el mural. Son ejercicios que hacemos para ir pensando en Europa, en las imágenes, para ir pensando visualmente. Aquí está la canción y aquí los que vienen a ver a Machín. Ah, muy bien, muy bien. Este es Machín. Este es Machín. Bueno, a mí me lo recuerda. Avui tocava xerrar de ceràmica, hem xerrat de la Fundació, d'Europa, i avui toca ceràmica. Què se pot fer amb aquesta ceràmica? I llavors avui vull que reflexionem sobre el món de la ceràmica. Me gusta la cerámica porque uno puede hacer con sus manos lo que piensa y lo que le gusta. Sé que a la gente que se la regaló le gusta mucho porque la he hecho yo. I entonces la tienen con gusto. Ai, lo ha hecho Maria, lo ha hecho Maria. Però també m'encanta fer escriure ells. També, escriure ells també m'encanta molt. Que me posa nerviosa perquè no tenc pols i a vegades de temps. Però és una experiència que he tingut, que he anat aprenent coses que no esperava. Funciona, xiula? Sí, que m'apareix que xiula, mira jo. A veure. Un bon pito, sí. Però el meu fill, com que fa col·lecció, ja n'hi he fet 2 o 3 perquè vol dimonis. És un pescat. Un esbós de ceràmica trencada, ¿no? Como trencadís. Sí. Este es lo que él diseñaría para el mural, ¿eh? No. Sí, no sé Si fuese solo Esteban que lo decidiera, Esteban vería Europa como un pez hecho de trocitos de cerámica, ¿no es así? Y con muchísimo color, y muy imaginativo. Y con dientes veo, ¿no? Estos dientes... Muerde. El pez grande se come el pequeño, que es un poco lo que hablábamos el otro día también de Europa, ¿verdad? Que a veces los países grandes parece que se comen un poco a los pequeños. El fet que les persones majors treballin en l'art és perquè també han tingut art dins la seva infantesa, però a vegades sembla que per fet d'estar ja a dins una etapa ja de persona gran, de persona major, dins aquesta etapa de la vellesa, sembla que ja no puguin fer més coses. I jo crec que és una població, és un sector de població que sí poden donar i expressar molt dels seus coneixements que han adquirit innatament. Pues en una imagen pondría como una unión, o sea, los españoles irían a Alemania o a Francia, los franceses vendrían a España. Los más grandes arriba, o no, el segon. Alguna tendrà que fer O al revés. Jo crec que tècnicament possibles, ja se veuria exactament si en molt de relleu per relleu tal, que aquesta se podria juntar amb el que deien a Pinar dels colors, no? En lloc de fer les figurites a lo millor humanes, podríem representar els països o les figures en diferents cercles, per exemple. Enseguida hablasteis de grandes, de pequeños, de esquemas, de vasos comunicantes, todo eso yo lo veo aquí dentro. Jo crec que el més interessant seria que agafés un full i amb aquestes idees que xerràvem fes un mini dibuix. Sí, amistat, positiu, crisis, harmonia, formidable, club i fugida. I surten totes. Sí. Aquí va. Tiene que ser bastante más alto que la madera porque el barro tiene que estar bien pensado. Entonces, ¿ves? Deslizamos
el hilo, tenemos que acostumbrarnos a cuando añadimos barro, siempre es mejor rayarlo un poquito. Que ja està embocinat, que no me toca anar per emplear, però pots emplear. Ja està. Aquí Faria. En aquest li pot donar una passada? Sí. I ara tirarem un tros. No, que clar, perquè se n'hi ha. Bé, després el farem córrer. Per començar, el primer que es fan són unes planxes que s'han d'unir per fer una planxa d'1,80 m per 1,20 m. Després, bé, això se fa en blocs posant d'una altura més o manco d'uns 2 dits, 3 dits d'altura. Un cop que ja s'han fet aquestes planxes, s'uneixen i s'han de cosir. On està la junta se fan unes ratxetes així i després se va aixafant perquè quedi tot unit. Cap a tu, Isabel. Nosaltres girant cap a tu. Jo acompany cap a tu. Sí, va. Així. Molt bé. Això mateix. Ara aquí, veus, també tot això. La gent està molt contenta, que això és un factor ja important, estan a gust i a part d'això és un taller que dona molta de creativitat. Se fa molta de feina en les mans i clar, també ajuda a que tot aquest procés de deterioro de tot el que és la part cognitiva i tot el que és la part manual sigui més lento. Hola, Cali. I ja no. Bon dia, Tenye. Bon dia, què va? Bon dia, Tenye. Un beso. Heu vingut ara, perquè això he anat a l'orquestra i mitja i heu vingut ara. Que m'ha de saber-ho. Ara, permanent. Si m'agrada, te pots guapa, Muy bien. Ara. De fotografia. Sí. Tindrem molt de records. Yo tengo un nieto que se llama Daniel, por eso me acuerdo. Pues yo siempre le digo Manuel. Como a memoria viene uno que es Manuel y ya hace más tiempo. Muy buenas. Hola. ¿Cómo estamos? Bien, ha ido bien todo. De momento bien. Yo voy haciendo así un poquillo lo de fuera y ella que se mantiene mejor de pie, que haga lo del centro. Muy bien. Mañana es 10, ¿no? Estamos a 9. Vale, mañana que lo he apuntado. ¿Dónde voy a poner esto? ¿Esto? Aquí. ¿Qué canto de barro lleva? Que el próximo día me harás una plancha así. Gracias. Ara això se taparà perquè no se sequi massa aviat i l'altre el deixarem secar. Que això és més alt i més prim i necessitem que se sequi més o manco igual, perquè si no se cruiarà. Per tant, això el tapam i mentre que se vagi secant tot el dia.
estarà com a mínim un mes i mig, 2, per assecar-se i després s'acaurà. Esta por la de la esquina, aquí esta, aquí en la sala. Esta va ahí. Sí. ¿Listo? Vamos aquí se nos toca esto. Sí. Pincelada larga, o sea, a fin de que quede más o menos uniforme. Procurando que penetre bien en la textura. Y así no... Carmen, lo puedes poner aquí si quieres. Mariona, veus? Ara tu has començat aquest. Ho havies de demanar. Menys mal que va d'aquest color. Ho has de demanar. Aquí no ho hem bloqueat. No. Pinzellada llarga? Sí. M'ha fet una gota. Veus? Sí. Separar un poquito para no rozar aquí. ¿Ves? Esto sí que le tendremos que dar 3 pasadas con una, perquè hem fet una taca. És que hauríem de tenir pocs. Ja està. Vale. Però avui quedarà més clar que mai a la vista de tothom, dels nacionals i dels internacionals, que aquí tenim un grup de persones que són molt artistes i han fet molta de feina des de fa molts de mesos, des del Grit, per fer possible una obra d'art. Per tots ells un aplaudiment superfort.
Los partidors,